Els corredors han rebut les darreres instruccions abans de participar en la 8a edició de la baixada d'Andròmines a la Festa Major de Riells, una competició en què els vehicles fets de diferents materials han d'aconseguir el millor temps sumat entre les dues baixades que realitzen. Un èxit de participació en la represa d'aquesta activitat tenint en compte que fa tot just un any no es va poder realitzar la Festa Major a causa de la pandèmia. Amb moltes ganes, perquè crec que és la baixada amb més participació que Riells. Són 18 andròmines. Andròmines entre categoria infantil i la... Infantil i l'adulta. Fem una categoria local també, una general i una infantil. L'enginy, l'habilitat i la velocitat posen a prova els corredors que han d'esquivar obstacles on el principal objectiu és acabar la cursa i, si pot ser, aconseguir algun premi. Bueno, l'objectiu és arribar a baix, principalment, i ja si es pot guanyar originalitat, que bueno, ja ha sigut el cas, i de velocitat, doncs endavant. En la categoria global, Jaume Castells va ser el més ràpid amb un temps d'un minut 41 segons, seguit de Pol Gareta de l'equip Ciclope 21 i Jaume Estrany del Jubilats Team. En la categoria local, Joan Luna va ser el primer amb un temps d'un minut 45, seguit de Raúl Herreros de l'Oblit Team i Xavi Serrano del Rook Team. En la categoria infantil, Marcos Morales de l'equip Troncomòbil ha sigut el campió.